L'avaluació hauria d'acompanyar tot el procés de formulació, de presa de decisió, de posada en pràctica, no? I fins i tot quan ja comencen, evidentment, a generar-se resultats, impactes. Ajuda a pensar bé quins són els objectius d'aquesta política pública, no? Perquè al final és el que tu vols avaluar. Fer aquesta reflexió inicial, no? Que jo crec que és molt útil. Ens permet connectar el problema social al qual volem donar resposta amb tot el desplegament d'activitats que realitzem en el marc del programa o de la política en qüestió amb els resultats que s'esperen assolir a partir d'aquestes actuacions. En el fons és el que t'ajuda a millorar dia a dia. Si no t'avalues i no repenses i no reflexiones sobre el que estàs fent amb ajuda d'uns indicadors i d'una sistemàtica i d'uns instruments, que és això el que t'aporta, no? L'avaluació, aquest procés de millora contínua no es produeix com cal, no? Avaluar per millorar.